gràcies a cadascú de vosaltres que amb la vostra presència afegiu esplendor i llum a aquesta estrena. Parlarem molt breument amb uns quants membres de l'equip que ha realitzat els 3 curts que veurem tot seguit. Nacho Ruiz Pérez és l'actor principal d'un dels curts, Un mensaje para Clara. Nacho és director, és guionista, és director d'art, és muntador, no té límits. Dirigirà una pel·lícula a la tardor. Toca la bateria, o sigui, no sé si és músic o no és músic, però toca la bateria. Es fica fins al final en les històries, és capaç de convertir-se en historiador de jardins per escriure un guió o de fer un curs d'astronauta per fer una pel·lícula d'astronautes. Astronauta no, és que m'acaben d'avisar que no m'han donat el curset, no estic, no m'han agafat i no estic. No seré astronauta, no pot ser. Bueno, no passa res. Llavors la pel·li dels Fures Negres la faràs igualment. Ja ho veurem. Bueno, no, cap problema. És sobre, ja que estem aquí, sobre els curts, vols dir sobre el curt, vols dir alguna cosa? O sigui, què vols dir sobre el curt? El curt, el que hem fet. Bé, el curt és de la Marina Alegre, que fa bé, està molt bé, jo no tant. Bé, el curt es deixa veure, no està mal. Crec que tens un problema greu en les tipografies. I ja. Moltes gràcies, Nacho Ruiz. A veure, no passa res, que no t'hagin agafat com a astronauta. Tu, tranquil, a casa, et tanques, les fosques, sense so, i et concentres. Sí. Però cuidado amb els forats negres perquè et poden absorbir i potser tens al·lucinacions. Vés amb compte, un petit detall, però no. Bueno, estem amb els Fures Negres. El Gerard Prandi és el director de fotografia dels curtmetratges. És un artista, que tots som artistes, tots estem desequilibrats, però i ha dirigit documentals i a més té opinions pròpies molt concretes sobre la seva feina. Què ens pots dir sobre els curts que fem aquesta... Doncs... Bueno, es deixen veure, sí. També. Moltes gràcies, Prandi. Perdó, voldria intervenir, veig que es parla aquí de forats negres, és el meu tema, és John Coltrane, Gats i forats negres, i veig que no heu parlat de que, clar, el forat negre és molt important, penseu que seran els últims que quedaran, serà la batalla última que succeirà a l'univers, seran els forats negres menjant-se entre ells, acumulant energia, informació, massa, i clar, és un tema transcendental. Jo de fet aposto per Sagittarius com a forat negre final, i és la meva aposta personal. De fet es pot apostar online sobre el tema. Moltes gràcies. Aquest xicot es diu Aleix Pitarch, és el músic, a part de moltes altres coses és músic, i ja que estem sobre la música dels curts, vols dir alguna cosa? Positiva. Bueno, no sé, crec que les has utilitzat de manera molt lliure, no? No acabo d'entendre què volies fer amb la música, però bueno, és el teu curt. Moltes gràcies, Aleix Pitarch. Abans de parlar amb Mefi, tenim una connexió directa de Madrid amb Ferran Carvajal. Ferran Carvajal és el protagonista de la línia de temps. Aleshores, igual ens vol dir alguna cosa sobre els forats negres. Per què desperten tant la teva curiositat? No, és igual. Parlem del teu curt de la línia de temps. Quina valoració en fas de la teva interpretació? Mai vaig entendre de debò el que em demanaves. Ja, però com a mínim, Ferran, tu creus que agradarà o...? Segur que agradarà, o bé no agradarà. Moltes gràcies, Ferran. Tots continuem. Ferran Carvajal des de Madrid, protagonista. Bé,
Per acabar tenim Efi. Efi és fotofixa, és moltes altres coses, artista com poques, soluciona problemes. Parla amb idioma desconegut. Weiterziehen, daje Gatschen. Rivarus Deicritis. Dielovic, Derman. Dielovic. Galiskianus von Paris. Den retem notem Karsai. Kes risuen. Muy humilde. Moltes gràcies, Efi. Doncs, la presentació. Anem amb els curts, ja són 3 curts, ja he dit 1 minut i mig, 5 minuts, 13 minuts i mig. Ho anem a veure i al final farem aquesta mena de presentació, repeteixo, d'homenatge als cineastes pioners.